Fa una nit clara i tranquil·la, el calamèco a Picassent. Els condemnats van arribant i van omplint totes les cel·les de colors i de perfums. Heus aquí el trio Gürtel, mira com baixen tots del furgó. El senyor Correa, l'Álvaro Pérez i en Pablo Crespo, que no ve sol. Ara el Bigotes passa un control. Oh, benvinguts, passeu, passeu, del diner públic n'heu fet fum, que aquests calés no són pas vostres, sempre són calés d'algú. Hola, Marquitos, senyor Martínez, María Antonia, Díaz Terán, senyor Granados i en Jaume Matas, Julián Muñoz, Luis Bárcenas. Caso Pokémon, caso Terán. Oh, benvinguts, passeu, passeu, del diner públic n'heu fet fum, que aquests calés no són pas vostres, sempre són calés d'algú. Bona nit, senyor Pepote, Diego Torres i Urdangarín. Arriba sol, on és la infanta? Li havíem reservat la suite. Quin greu que en sap, quin desencís. Oh, benvinguts, passeu, passeu, ara ja no hi falta ningú. O potser sí, ja me n'adono, en queden molts i faltes tu. Senyor Millet, senyor Montull, Rodrigo Rato, Aris Traín, en Luis de Guindos, Manuel Troyano i els tres germans del cas Pujol. En Jordi Lu, l'Aguer i l'Oriol. Oh, benvinguts, passeu, passeu, del diner públic n'heu fet fum, que aquests calés no són pas vostres, sempre són calés d'algú. Tu i què, no venen amb això? Aco!